Doncs la gran pregunta, què era exactament la Terlenca? La Terlenca era una fàbrica de fibra i de fil de polièster que va fer la seda de Barcelona en l'any 1960 aquí en el Prat. Era una fàbrica que va començar amb un procés discontinu que es feia tant llana com cotó en fil i en fibra, amb un procés que hi havia una química, una filatura i un estiratge, que la química es treballava per partides i que a passar el temps va anar a evolucionar. En el 1976, després de 16 anys que estava en marxa, es va fer una unitat contínua de policondensació, que és una CPU, que llavors, com el nom indica, en vez de treballar, fer la matèria prima per partides, es feia contínuament. Això va facilitar, perquè tot el control era per ordenador, que es reduís molt la mà d'obra necessària, s'augmentés la qualitat del producte, perquè la igualava, al ser sempre continu, no es tenia que fer partida per partida i al mateix temps es gastava menys energia. El 1980 es va fer un canvi molt fort a la fàbrica, que es va canviar la matèria prima. Fins a llavors s'estava treballant amb el DMT, que era el dimetil tereftalat, que era un derivat del petroli, però es va aconseguir fer la modificació per passar a àcid tereftàlic purificat, que és el PTA, que era un procés molt més senzill i molt més barat a la matèria prima, perquè tot i venir del petroli, del parachileno, era un procés abans del DMT, o sigui que era més fàcil aconseguir el PTA que el DMT. En l'any 1989 es va fer una CPU2 de més capacitat, de 40.000 tonelades, i el 1995 una CPU3 de 108.000 tonelades. Ara, l'important d'això és que a partir dels 80 es va començar, a més a més de fer fibra i tant de llana com de cotó i en fil i de fer reciclats, es va començar a fer el que eren els grànuls per botella. O sigui, el gran mercat i del que viu actualment, el que va començar sent Terlenca, primer va ser en Calene, després va ser Terlenca, després Catalana Polímers. La Catalana Polímers, que ja no és Catalana Polímers, avui el 2015, a partir de la dècada del 80 i 90, va començar a fer grànuls per botella. Els grànuls per botella és el mercat perquè amb els plàstics de polièster es pot fer tot el que es fa en plàstic, tant botelles per begudes carbòniques, per aigues, per olis, per vins, per fer paraxocs de cotxes, tot el que pot ser un plàstic es pot fer en polièster. I actualment la planta, el 2008, es va tancar tot el que es feia de fibra perquè ja el mercat no assumia els costos que hi havia de preu i del personal que es necessitava per fer-ho, perquè hi havia les importacions de la Xina, de Taiwan i tot això, del producte molt més barat, i amb unitats que eren més discontínues, i actualment amb molt menys gent. Penseu que els temps gloriosos de la seda de Catalana de Polímers, de la fàbrica de polièster, hi havien treballat 1.100-1.200 persones i potser feien 50-60.000 tonelades. Avui en dia se'n poden fer 180.000 amb 100 persones, però també és de grànuls de polièster de diferents viscositats, diferents especialitats. No tots són iguals. Cada producte, si és per una botella d'aigua, o és per una botella d'oli, o és per una botella de Coca-Cola, per dir-ho alguna cosa, té una formulació diferent. I vostè quant temps va estar treballant a la fàbrica? Estàs gravant? Sí. Mira, jo vaig començar a Terlenca, al polièster, l'any 1970. La fàbrica es va fer el 60 i vaig fer el 1970 quan vaig acabar la carrera. Però jo ja estava treballant a la seda, a l'enginyeria. O sigui, vaig estar treballant i estudiant a enginyeria, primer a l'escola d'aprenents i després vaig fer l'enginyeria tècnica mecànica, llavors es deia peritatge, i vaig anar a Terlenca l'any 70 de jefe de manteniment mecànic. Després, l'any 1983, em van nomenar jefe del servei tècnic, llavors ja portava la part mecànica, elèctrica, la part de tot el que era el manteniment, muntatges, tant d'obra civil, o sigui, jefe del servei tècnic de tota la planta a partir del 1983. Llavors, en l'any 1999, vaig anar a la planta de Raión, la planta de la seda, que estava passant la via, la de Raión, vaig anar allà de director tècnic de la planta.
allà es tenien que fer unes modificacions i allà vaig estar 2 anys de director de la planta, que vam fer unes modificacions i vam anar tancant la fàbrica a poc i el 2000 la vam tancar. Llavors, allà vam fer un ERE per poder la gent que se'n anés tota ben jubilada i la gent que va quedar de la planta me la vaig emportar a Terlenca amb mi i llavors vaig sortir de Terlenca el 98 sent cap del servei tècnic i vaig tornar com a director de la planta de Terlenca. I llavors amb la gent que vaig portar de Raión, unes 200 persones, les vam encabir dins de la fàbrica de Terlenca, de polièster, i vam poder jubilar gent més gran, perquè aquesta gent més jove que va venir a la planta va agafar els seus llocs. I em vaig jubilar el 2008, vaig jubilar l'any 2008, sent el cap de la planta, el director de la planta. Era un treball dur? No, més que treball dur, era un treball de molta constància. Penseu que amb el que us explicava de les unitats contínues de policondensació, perquè aquestes unitats, aquesta fàbrica, aquestes unitats fos rentable, tenien que estar 2 anys treballant sense parar. Això vol dir que treballàvem per Nadal, per Cap d'Any, els 365 dies de l'any. Era un procés continu. I nosaltres, i a més es parava a partir de 2 anys. Llavors què vol dir? Que es treballava a torns i que com a responsable de la planta tenia un telèfon i qualsevol avaria o encostipat. Jo quan vaig començar a treballar, la meva filla petita, que amb el col·legi li van dir dibuixi què fa el seu pare, i em va dibuixar com si fos un metge en una sala d'operacions i que tenia una màquina. I li van preguntar per què, diu perquè quan s'espatlla una màquina el meu pare el truquen i té que anar a la fàbrica com un metge, no? Llavors era el cap de manteniment. Després, al ser director, doncs encara amb més responsabilitat, o sigui, sense ser una feina dura, era una feina que no et podies desenxufar, que era constant. Però no solament el director, sinó els jefes que estan a manteniment, els de producció, encara que treballessin 8 hores, 40 hores a la setmana, no és allò com una botiga que tanques la porta i te'n vas. La fàbrica segueix treballant. I les avaries no venen a les 9 del matí, normalment venen a les nits i als caps de setmana. Seria molta estona fent el mateix, els que treballaven allà produint. No, perquè, aviam, les feines eren bastant rutinàries dins de el que passa que ja estaven establertes d'una certa manera de que la responsabilitat de la gent, estem parlant dels obrers que hi havia a les màquines, no sempre estaven al mateix lloc. Cada lloc de treball, per exemple a la química, hi havia diversos llocs de treball i anaven rotant. N'hi havia uns a esterificador, els altres a la descàrrega, els altres a la regeneració de glicol, a la filatura el mateix. Un operari no sabia fer de més d'una cosa. Vull dir, ja estaven ja fet... Sí que hi havia operaris de química, de filatura i d'estiratge, però dins d'una mateixa secció hi havia potser 10 o 12 funcions diferents i anaven rotant les funcions. Això ja ens interessava a nosaltres perquè la rutina és el pitjor que pot passar, que la gent sempre fent el mateix. I a més, hi havia un sistema de preparació, de cursos i també de promoció de la gent. No tots els llocs de treball tenien el mateix salari, cada un tenia una funció que anava en funció de l'especialització. Quina era la seva feina allà i en què consistia? Com era el tracte personal respecte als treballadors? Home, la fàbrica de la seda ja des del principi, quan va venir la fàbrica en l'any 1925, la primera, van venir els holandesos amb la primera fàbrica que es va fer aquí i dins de Catalunya, van ser de les primeres fàbriques que tenien pensions pels treballadors, biblioteca, escoles, que havia fet vivenda. Hi ha hagut la cultura que van portar els holandesos el 1925 i que després es va anar seguint amb tot aquest temps, encara que AXO va desaparèixer als anys 70, vull dir, hi ha hagut una cultura sempre de molt de bon tracte, de tenir moltes coses socials pels treballadors. I quan el 71 va desaparèixer AXO, que va deixar la fàbrica perquè llavors hi havia una crisi i que no era rentable, una de les coses que es va fer... Perdona, Tània, talla, sisplau. Aviam, parlava de les coses socials, dels avanços socials, i deia que des que van venir els holandesos i van fer la fàbrica el 25 fins al 1991, que se'n van anar, que abans han fet la feta aquí dins 71, fins al 1991 vam seguir molt la cultura holandesa amb el tracte i les coses socials
amb els treballadors que ells van començar com a pioners aquí i que després ho van anar aconseguint. Penseu que la primera gent que tenia seguretat social quan encara no hi havia, el que coneixem ara de metges i pensions, la seda ja ho tenia i els altres no. Penseu que la fàbrica, en els anys 30-40, quan la fàbrica estava en marxa, de Raión, que encara no hi havia Terrenca, el 60% dels treballadors eren dones. O sigui, va ser un canvi aquí al Prat revolucionari, de més ser un eminentment agrícola i que algunes dones treballaven en comerços, es van posar a treballar dins de la fàbrica amb tot el tacte de teixits i coses d'aquestes. El 91, quan se'n van anar els holandesos, per poder tirar, i ens va deixar penjats, que es va vendre les seves accions per €1 amb un testaferro, l'única manera, vam patir molt del 91 al 94, fins que no es va refer amb un pla d'emergència i amb un pla industrial per poder-ho fer, i aquí van entrar dins de, podríem dir, de la direcció de l'empresa amb molt de pes els sindicats, tant comissions i UGT. O sigui, es va reunir la direcció, els treballadors representats pels sindicats per poder tirar la fàbrica endavant. Si no, de la manera que ho vam deixar el 91, això se'n hagués anat la seda, la fàbrica de Raión, se'n hagués anat a Terrenca i se'n haguessin anat al carrer 1.000 i pico de persones. En canvi, des d'aquell temps ara que en queden 100, a la seda, tota la gent que s'ha anat en paraigua, s'ha anat jubilada. Potser sí als 56 anys, però bueno, amb un pla de jubilació, de portar-los als 60 i amb ajudes socials per poder, o sigui, jubilar-se sense tenir una merma de quedar-se al carrer en 56 anys, que són les últimes jubilacions quan es va fer. Això, si no hagués hagut una bona relació entre l'empresa i sindicats, direcció i sindicats, no s'hagués pogut fer. I les dones tenien el mateix treball que els homes i tot? Aviam, abans ho explicava, quan va començar la fàbrica de Raión, que feia les fibres artificials de la cel·lulosa, hi havia molta mà d'obra, perquè feien bobines i tot el control. Les bobines, imagineu-vos com els cartells de fils que esteu però grossos així, i tota la manipulació, que era la classificació de les bobines per saber si els fils estaven, tot el control de qualitat, el posar-ho en caixes embolicades amb paper de cel·lofana perquè no es desfés molt bé el fil, tot això eren les dones. La sala de lligar, hi havia, ja us dic, en aquell temps hi havia el 60% eren dones. A la fàbrica de polièster, que us he dit al principi, que es feia fibra i fil, el que era fil era el mateix, també corones, bobines, que això també totes les màquines on es feien hi havia els homes, però tota la manipulació de classificació, posar-lo en les caixes, embolicar-les, tot això ho feien dones. El que passa que amb el temps, al anar-se convertint l'evolució que va fer la fàbrica des dels 60 a avui en dia, ara actualment a producció hi ha molt poques dones perquè s'ha convertit en una planta química. Sí que hi ha noies joves que han fet FP de químiques i coses i treballen de torn, però no és la gran majoria. Potser hi ha el 10% o alguna cosa així, però quan era més eminentment textil de bobines havia arribat a ser el 60% de dones. I el tracte i el sou i tot això era el mateix per les dones que per els homes? Sí, en aquest sentit. El que passa que, per exemple, ara actualment, si una noia que n'hi ha està a la planta química i va de torn, cobra el mateix que cobra un home, perquè està. Quan us parlo de fa 30 o 40 anys que hi havia més dones, com elles estaven en unes sessions que a més hi havia dones, aquella estaven valorat, no era per la mateixa feina un home cobrava més que una dona, no, és que feien unes feines diferents i llavors estaven els llocs de treball, estaven valorats per la feina que feien. Que aquí també va ser un dels pioners, de les fàbriques pioneres de valoració dels llocs de treball, que això venia dels holandesos. Dels mètodes de treball hi havia un sistema de valoració per les feines que feien. Però si aquella feina la feia un home o una dona i era aquella feina, com estava valorada, cobrava allò. El que passa que les dones pràcticament estaven treballant en llocs que més eren tot dones. Bueno, en principi ja no tenim més preguntes, però si vols explicar alguna més. No, jo sí, si no teniu.